des del nostre grup optarem per l'abstenció, ja que compartim l'objectiu de millorar el centre de la ciutat i considerem que cal continuar treballant en aquesta direcció. Creiem fermament que els incentius als negocis locals poden ser útils, però el veritable impuls per al centre ha de venir d'una estratègia integral. La revitalització del cor de la ciutat passa per reactivar projectes encoratjadors com els apeus o, en el cas que el projecte no sigui viable, hi ha projectes alternatius com zones d'excel·lència comercial i urbana. I un conjunt d'accions complementàries, com la recuperació de Can Cruzate com a espai dinamitzador amb propostes gastronòmiques i culturals, la millora dels espais públics per fer-los més atractius i la revisió de la zona de vianants planificada amb criteris tècnics que tinguin en compte els fluxos de vehicles i de persones. A més, considerem necessari avançar com a una ordenança del paisatge urbà que defineixi una imatge coherent i de qualitat per a la ciutat, afavorint la cohesió entre barris i treballar del concepte de fractalitat, potenciant la col·laboració público-privada per fer-lo possible. També caldrà adequar el centre a la mobilitat quotidiana, connectar-lo amb la nova estació d'autobusos i identificar les infraestructures clau per dinamitzar-lo. Sense oblidar la millora dels serveis essencials i de la seva resiliència, com és el cas dels talls de subministrament elèctrics que pateix el centre. Estem convençuts que, si Mataró aposta d'una manera decidida per una estratègia global de ciutat, no serà necessari recórrer a incentius puntuals. El centre s'activarà gràcies a una planificació coherent i una ciutat ben connectada. I fa 2 setmanes es va convocar la taula de comerç i s'ha parlat de tots els problemes del centre. A més de que també, senyora Palomer, i em sap greu dir-ho, però hi ha un Retail Lab on es treballa per la digitalització dels comerços que s'hi apunten els comerciants. Estem en camí, falta molta feina, però clar, ha de ser un pla estratègic i transversal on ho lligui tot. Per tot això no podem donar suport a aquesta proposta, tot i reconèixer la importància de seguir treballant per un centre de Mataró viu, actiu i atractiu i connectat. Gràcies.